Maria, felicitats. Gràcies. Una altra vegada, un altre llibre. Sí, bueno, es couen a cuina lenta, eh? Sí. Perquè porta... Aquest és Dones d'aigua. Sí, és una... Bueno, les dones d'aigua són fades, no? Fades de les, sí, de les fonts, de les aigües dolces, en principi benèfiques, eh? Sempre. Tenen després la cara negativa si hi ha les bruixes. Per què lligues amb el llac de Banyoles? Amb l'estany de Banyoles? Amb l'estany de Banyoles. Home, a mi m'interessen els llocs tel·lúrics, els llocs del territori que tenen, que són únics, que tenen força. Abans era el vent, a Sant Pere de Rodes, aquí és l'aigua, l'aigua relacionada amb les emocions. I llavors l'estany és un lloc on hi ha molta aigua, per tant m'interessava treballar amb aquesta simbologia de les emocions i retratar-ho en aquest espai geogràfic concret. Aquest ja s'ha acabat, hi ha algun altre llamp no, passat? No, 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 de moment he de deixar passar el temps, ara hem de promocionar i ja ho veurem. Doncs és el Girona Notícies, moltíssimes gràcies, molta sort i encantat d'haver parlat amb tu. Gràcies a vosaltres.